Era el paradís dels investigadors de l'origen i l'evolució de la nostra civilització. Avui, si l'infern existís, probablement seria semblant a Síria. Uns anys abans de l'esclat del conflicte, en Ferran Estebaran va viatjar-hi diversos estius com a investigador de la Universitat de Barcelona en jaciments del Neolític i de l'època bizantina. L'inici dels matalls els primers coures treballats es troben en allà i en aquestes èpoques. La part alta mitja de l'Eufrates, que és la zona de Síria, és una de les zones més, més importants. Després també n'hi hauria a prop de Damasc alguns jaciments neolítics, perquè prop de Damas tornen a haver-hi rius i torna a haver-hi una sèrie de condicions sabem, ecològiques que van permetre tot aquest, la neolitització aquest, o aquest assentament de les primeres poblacions. La guerra a Síria deixa empremta en el present de la seva població, en el seu futur i també en el passat. I és que quan acabi el conflicte, moltes de les restes arqueològiques hauran desaparegut juntament amb part del país. En una guerra desapareix molt material arqueològic, un, perquè es destrueix, eh, ja sigui in situ, en el jaciment mateix, perquè s'ha bombardejat o perquè hi ha hagut allà la batalla o el que sigui, o dos perquè està saquejat. Amb quasi tants morts com les poblacions de Granollers, Cardedeu i Mollet juntes, l'última proposta de la Lliga Ara Pilono, el corredor humanitari d'OMS, fa tema als experts que la ciutat esdevingui la sirenitza d'una guerra que alguns ja consideren com el pitjor conflicte del segle XXI.